Avui anem a parlar-vos d'un gran compositor dins del món de l'òpera, Gioachino Rossini. Així on el vegeu, este senyor va arribar a composar fins 39 òperes. Una passada. Rossini era un home peculiar des del seu naixement, doncs va néixer un 29 de febrer, és a dir, un any bessest, en 1792, en Pesaro, Itàlia. Els seus pares eren músics, ell, trompista, i ella cantant. Així va començar els seus estudis musicals molt jove. Des de ben xicotet era un apassionat de Mozart i les seues òperes, que li van servir d'inspiració per a composar en el seu gènere favorit, l'òpera bufa o òpera còmica. I és que malgrat la seva gran producció, Rossini era tot un personatge i molt gos. A Rossini li donava molta per a treballar, tant que una vegada estava agitat al llit composant i li van caure les seues partitures a terra. I només per no alçar-se a replegar-les, va agafar un full nou i va començar de zero. Soy un bollito de canela blando y calentito. Ay, no pienso salir de la cama. Rossini, a més, era un fanàtic del menjar. Era molt fartó. Ell mateix deia que només havia plorat 3 vegades en la seva vida. Quan li xiularen en l'estrena d'una òpera, quan va sentir tocar a Paganini, que era un gran violinista, i quan se li va caure per la borda d'un vaixell un tros de paó trufat. Tan peresós i fartó era que el seu cap va tancar-lo en una habitació perquè acabara de composar l'obra que li havia encomanat, Otello, i el va castigar sense menjar més que pasta bullida i sense salsa fins que no acabara perquè no avançava res. Rossini, aprofitant que l'home no sabia música, va entregar-li el mateix full repetit 8 vegades per poder eixir i menjar. No tenia remei. Tot i la seva curiosa personalitat, Rossini ha composat un fum d'obres importantíssimes com El barber de Sevilla, La gatza ladra, o Guillermo Tell. Amb aquesta última, Rossini va fer un tracte amb l'Òpera de París, qui li encarregà la composició de Guillermo Tell a canvi d'un sou per a tota la seva vida. Rossini va fer com una superproducció per guanyar-se aquest tracte i, sorprenentment, després d'aquesta òpera no va composar mai altra òpera i va dedicar-se a una de les seues grans aficions, la gastronomia. Sabies que Rossini té algunes grans receptes baix el seu nom? Com per exemple, els canelons Rossini o el rellom Rossini. Així com deia Rossini, menjar i amar, cantar i digerir són eixos els 4 actes de l'òpera bufa que és la vida. Finalment, Rossini va morir el 13 de novembre de 1868 en Passy, un poble prop de París. Si has arribat al final del vídeo, conta'ns, què és el que més t'ha cridat l'atenció de la vida de Rossini? Quina és la teua obra preferida? Escriu-nos al nostre correu electrònic. Un beset molt fort. Adeu!